Llibre dels Salms. Capítol 119, versets del 65 al 80. Has estat generós amb el teu servent, Senyor, d'acord amb la teva promesa. Dóna'm bon enteniment i seny, que jo tinc fe en els teus preceptes. Abans de passar afliccions, anava esgarriat, però ara m'ajusto a la teva paraula. Tu ets bo i generós. Instrueix-me en els teus preceptes. Els superbs tramen falsedats contra mi, però jo guardo amb tot el cor els teus manaments. Llefiscós com el greix és el seu cor, però jo trobo el meu goig a la teva llei. M'ha estat bo de passar afliccions, així he après les teves regles. Per mi és millor la llei de la teva boca que milers de peces d'or i de plata. Les teves mans m'han creat i m'han format. Dóna'm capacitat per aprendre els teus manaments. Els qui t'estimen em miraran complaguts que hagi confiat en la teva paraula. Reconec, Senyor, que les teves decisions són justes i que m'has afligit amb molta raó. Que el teu amor em faci de consol, com vas prometre al teu servent. Que el teu amor vingui a mi i podré viure, que la teva llei és la meva felicitat. Siguin avergonyits els insolents que em maltracten injustament, que jo vaig meditant els teus preceptes. Que es tornin cap a mi els qui t'estimen, els qui coneixen els teus manaments. Que el meu cor sigui sincer en els teus estatuts, perquè no hagi d'avergonyir-me.